Bona nit. El 2012 va ser molt complicat pel sector del motor. A Terrassa, l'any passat van matricular-se poc més de 1.600 vehicles. La xifra suposa una caiguda en les vendes del 20% respecte al 2011. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'exalcalde de Terrassa, Pere Navarro, ha estat seleccionat entre els 98 alcaldes que optaven al Premi World Mayor 2012, un guardó que cada any convoca la Fundació Britànica City Mayors. L'Ajuntament adapta més de 60 passos de vianants i millora guals deteriorats. S'han fet a les cruïlles de diferents punts de la ciutat construint plataformes que enllacen amb les voreres. Un moviment de terres altera el dia a dia del club de futbol Maurina Gara. Alguns dels vestidors presenten esquerdes de fins a 3 centímetres. Els tècnics municipals han revisat part de les instal·lacions afectades. El 2012 ha estat un any força negatiu per la venda de vehicles. A Terrassa, les matriculacions van reduir-se un 20% respecte al 2011, una caiguda en les vendes que ja va iniciar-se l'any 2008. El 2012 ha tornat a ser un any negatiu per la venda de turismes a Terrassa. En tot el període s'han matriculat 1.624 unitats, un 20% menys que el 2011. Les xifres no han parat de baixar des del 2008, amb caigudes anuals similars, excepte el 2010, quan gairebé es van mantenir. En els darrers 4 anys, les matriculacions de turismes han caigut un 56%. Al desembre, la baixada ha estat d'un 25% respecte a l'any passat. En tot el mes, es van matricular 128 unitats, 5 menys que el novembre. Amb 186 unitats venudes, Toyota és la marca líder del 2012 i Desbanca Renault, ara segona. Les dues, junt amb Ford i Seat, acaparen el 40% del mercat de turismes a Terrassa. En la primera meitat del 2012, les matriculacions han estat de mitjana la meitat de les de fa 2 anys i pels vols d'un 20% menys que l'any passat. En la segona, les diferències no són tan dispars. L'agost ha estat l'únic mes del 2012 on les matriculacions de turismes han superat les dels 2 anys anteriors. En els darrers 3 anys, el registre de matriculacions més alt va ser el març del 2009 amb 350 turismes. Com l'any passat, la venda de vehicles tot terreny també ha caigut, en aquesta ocasió un 14%. El 2012 es van vendre 355 vehicles 4x4, que tot i el descens són més que els venuts el 2008 i el 2009. Al desembre les dades van ser positives i es van matricular 30 unitats, un 15% més que l'any passat i un 43% més que el novembre. Hyundai és líder absolut del segment dels totterreny amb 58 unitats venudes. Finalment, la venda de motocicletes ha seguit l'evolució dels darrers 4 anys, però ha moderat la caiguda d'un 5% respecte a l'any passat. El 2012 es van matricular 516 unitats. Des del 2008, la disminució de les matriculacions de motos ha caigut gairebé a la meitat. Al desembre, la venda de motos es va quedar en 19 unitats, un 14% menys que l'any passat i gairebé la meitat del novembre. Honda és líder en motos, seguida de Yamaha. Més coses. Pere Navarro ha vist reconeguda la seva tasca com a alcalde de Terrassa. I és que el seu nom apareix entre els millors alcaldes del món a l'any 2012. Una llista elaborada per la Fundació Britànica City Mayors. L'exalcalde de Terrassa, Pere Navarro, forma part dels 98 millors alcaldes del món segons el Premi World Mayor 2012 que convoca la Fundació City Mayors. Navarro i l'alcalde de Bilbao, Iñaki Azcuna, són els únics representants espanyols del certamen internacional que distingeix les tasques dels alcaldes pel benestar i la qualitat de vida de les seves ciutats. Azcuna ha estat finalment declarat el millor alcalde del món 2012 per davant de l'alcaldessa de Perth, Austràlia, i del regidor de Surakarta, Indonèsia. El Premi City Mayors va començar el gener de l'any passat amb la presentació de candidats per part de la ciutadania. Dels més de 900 alcaldes proposats per més de 200.000 persones, la Fundació va elaborar un llistat amb 98 candidats, dels quals 34 eren d'Europa. Finalment es van proposar 25 finalistes que han votat gairebé mig milió de persones d'arreu del món. La Fundació City Mayors vol premiar amb aquest reconeixement l'honestedat, el lideratge, la capacitat de gestió o la consciència social i econòmica, entre d'altres valors. També premia la capacitat per fomentar les relacions entre comunitats de cultures i societats diferents. I per la seva banda, l'actual alcalde de Terrassa s'ha reunit amb el president de l'Associació Catalana de Municipis. Jordi Ballart i Miquel Buch s'han trobat avui a l'Ajuntament. A l'entrevista també ha assistit el tinent d'alcalde Alfredo Vega.
Ballart i Buch han tractat diversos temes d'actualitat, molts referents a la ciutat, a la pròpia associació i també al model de finançament municipal. Terrassa forma part de l'associació des del març de 2010, una entitat que agrupa el 95% dels governs locals de Catalunya. El seu objectiu principal és defensar els interessos dels municipis i ser-ne també la veu representativa. I eliminar barreres arquitectòniques a la nostra ciutat. Aquest és l'objectiu dels dos projectes impulsats per l'Ajuntament. I és que aquests dies s'han creat 60 nous passos adaptats a diferents punts de Terrassa. Reparació de voreres i construcció de més passos adaptats per a discapacitats i persones amb mobilitat reduïda són les obres que ja ha finalitzat l'Ajuntament i que han suposat una inversió d'uns 47.700 euros. L'objectiu és continuar avançant en l'eliminació de barreres arquitectòniques, un fet que ja va ser distingit amb una menció especial del Premi Ciutat Europea Accessible 2012, convocat per la Unió Europea. Així, en les darreres setmanes s'han construït 60 passos adaptats a diferents carrers dels barris del centre, Can Aurell, La Cogullada, Sant Pere, Segle XX, Agara, Poble Nou i Zona Esportiva, Plaça Catalunya, Escola Industrial i Campalet. S'han fet especialment a les cruïlles dels carrers, construint plataformes que enllacen amb les voreres. L'any passat es van fer més de 120 passos adaptats, inclosos aquests darrers 60 a càrrec de l'empresa Infraestructura Serveis Obres Vallès Societat Limitada, per un pressupost de gairebé 40.300 euros. Actualment hi ha més de 7.000 passos adaptats a la ciutat. El segon projecte de millora ha permès reparar una desena de guals antics que s'havien anat deteriorant a diferents punts de la ciutat, concretament als barris de Sant Pere, Sant Pere Nord, Can Anglada i La Cogullada. Les obres han consistit en la demolició del paviment existent i la construcció del nou amb formigó, panot i borada. Els treballs s'han adjudicat a l'empresa Paibor, Societat Limitada, per un pressupost d'uns 7.500 euros. El passat juliol es va signar el Pacte Terrassa per a l'Accessibilitat Universal entre l'Ajuntament i 37 entitats que formen la Taula de la Discapacitat. L'acord inclou diverses mesures transversals per ajudar a eliminar les barreres arquitectòniques a la ciutat. Canviem de tema. Aquests dies s'han generat més residus dels habituals i és que el Nadal acostuma a disparar el consum i també la quantitat d'escombraries. Per aquest motiu és molt important llançar cada producte al lloc corresponent. Poques èpoques tenen el nivell de consum que es registra durant les festes de Nadal, Any Nou i Reis, i això té una repercussió directa en la quantitat de residus que es produeix en aquesta època. Per això és habitual aquests dies la imatge dels contenidors plens i és especialment important tenir cura d'on es llença cada cosa per poder fer una bona gestió i recuperació dels materials que són reciclables, així com del rebuig. L'Ajuntament recomana treure els residus progressivament i no fer-ho de cop, per no saturar les zones de recollida, sobretot paper i cartró, el plàstic dels embalatges i els vidres. L'any passat, la recollida diària es va incrementar a Terrassa en un 13,5% per aquestes dates. Els serveis municipals s'han incrementat per reforçar la recollida de residus, tant en l'activitat comercial com en les zones de contenidors. Un dels serveis especials que s'ha posat en marxa aquest mateix dilluns és la recollida dels arbres de Nadal que no es volen guardar o que no han sobreviscut a les altes temperatures de les llars. En aquest cas, es poden desar al costat dels contenidors de matèria orgànica o bé portar-los a les deixalleries municipals. D'altra banda, es recorda que en la mida del possible el que és millor és produir el mínim de residus. Per aquest motiu, i tenint en compte la campanya de rebaixes que acaba de començar, es recomana tenir en compte els embalatges i, en el cas de la compra d'aliments, l'ús de bosses reutilitzables i envasos retornables. I valoració positiva del primer dia de rebaixes a Terrassa. Molts clients s'han aprofitat aquest dilluns per fer les primeres compres, sobretot a la tarda. Això s'ha notat al carrer, però també en el nivell de vendes a les botigues. Els terrassencs han esperat a la tarda del primer dia de rebaixes per omplir les botigues i els carrers del centre a la recerca de la millor oferta. Si bé el matí ha estat més tranquil, la majoria de ciutadans han escollit visitar els comerços després de sortir de la feina. Una animació que no només s'ha notat amb els carrers i botigues plenes, sinó també en les vendes. De moment, la roba i el calçat són els productes més buscats.
Ha anat molt bé el dia, ha hagut venta tot el matí, després al migdia s'ha parat una mica i després un altre cop per la tarda s'ha tornat a animar, fins ara que en principi s'està venent bastant. Ha sigut un dia que si hagués caigut un cap de setmana suposo que ha sigut més bé, es nota més l'afluència de públic, però bueno, no obstant, el dematí sí que va estar fluixet, però ens ha salvat, suposo que els nens no començaven fins demà al col·le, i llavors els pares s'han animat una miqueta més a la tarda, han sortit a passejar i bueno, públic es veu, la veritat. Esperava una miqueta menys d'afluència, però bueno, la veritat és que sembla que la tarda se salva una miqueta al dia. Els comerciants afronten unes rebaixes marcades per la recessió econòmica que fa que les despeses familiars es tinguin molt més en compte. Alguns han encetat aquestes rebaixes amb promocions que ja venen d'abans de Nadal, uns descomptes que s'adaptaran segons com evolucionin les vendes d'aquests dies. Bueno, més o menys la mateixa tònica que altres anys, però sí que la veritat que, per exemple, en segon quines marques, doncs sí que s'ha fet a lo millor una mica més de descomptes que no s'havien fet en altres temporades. I això té bona resposta? Sí, molt bona resposta. Sí, sí. A més, atraeix més al client, lògicament. La gent pues, s'està de moltes coses, la veritat, va buscant més aviat el que necessita. Abans eren més capritxos, ara la gent va més a el que necessita, la veritat. Però bueno, mira, dintre de les expectatives, pues, suposo que tothom està una mica igual. En molts productes hi ha descomptes d'entre el 40, el 50 i fins al 70% del seu preu inicial. La Federació d'Usuaris calcula que cada ciutadà es gastarà una mitjana de 80 euros, un 11% menys que en les rebaixes de l'any passat. Més coses. L'alcalde de Terrassa ha rebut aquest migdia el líder veïnal Pablo Gómez. A la trobada també han assistit representants de les entitats del barri de les Arenes. El motiu ha estat donar a conèixer a la ciutat el llibre Obres completes del padre Alejandro. Aquest escolapi va ser el fundador de l'escola Joan XXIII i missioner a l'Amèrica Llatina. El padre Alejandro García va escriure 9 obres que ara ha publicat l'editorial Claret. La presentació oficial del llibre es farà el 2 de febrer a l'Escola de les Arenes. Els representants del barri han vingut també a convidar l'alcalde Ballart a assistir-hi. La recaptació de la venda d'aquest llibre es destinarà a l'ONG Àngel Blau. Avui obrim els esports en futbol. I és que Leo Messi va aconseguir ahir la seva quarta pilota d'or consecutiva, a més. Una gala on Xavi Hernández també va ser protagonista. El terrassenc que ha estat escollit en l'11 ideal de la FIFA. Un equip titular format per 5 jugadors del Barça, 5 del Madrid i el davanter de l'Atlético de Madrid, Falcao. Xavi ha estat escollit com un dels 3 millors migcampistes del món. Un mig del camp format per el mateix Xavi, per Andrés Iniesta i pel madridista Xavi Alonso. Cal destacar que el jugador terrassenc ha rebut aquest reconeixement en els darrers 5 anys. I els parlem ara d'un incident a les instal·lacions del club Maurina Egara. Aquests dies s'han aparegut esquerdes en alguns vestidors, un fet que podria estar provocat per un moviment de terres a la zona. Unes filtracions d'aigua subterrània haurien estat la causa del moviment de terres que en els últims dies han provocat esquerdes de fins a 3 centímetres d'amplada en els vestidors i en part de les instal·lacions del club de futbol Maurina Egara. Tècnics municipals d'urbanisme han inspeccionat els efectes que ha provocat el descens del terreny, fet que posaria en perill la integritat dels usuaris de les instal·lacions esportives situades a la Ronda de Ponent. Inicialment s'ha decidit tancar 2 dels 6 vestidors a l'espera de disposar de l'informe tècnic. Aquest és un camp que està construït una part, la part que dona a la riera, doncs està construït sobre una antiga riera i, evidentment, això són materials que es van omplir en el seu moment i, evidentment, a vegades, per raó de pluges, per raó de moviments, es produeixen aquestes coses. Nosaltres el que hem fet és prendre mesures de seguretat, la primera cosa, i, evidentment, en el moment que tinguem l'informe tècnic definitiu que s'està elaborant, prendre les mesures adients. Els 260 jugadors que té el club de futbol Maurina Egara podran seguir utilitzant les instal·lacions. Després d'una setmana sense poder entrenar com a mesura cautelar, els jugadors han pogut reprendre l'activitat aquest dilluns, això sí, amb algunes variacions. El entrenamiento de los niños queda afectado, lo único que no necesitaremos es el tema de instalación. Le hemos dicho a los padres que, bueno, que vengan cambiados y cuando acaben, pues, bueno, que se duchen en casa. Y el tema de la competición, pues seguramente haremos lo mismo. Pero ellos nos han asegurado, o nos han dicho, que antes del fin de semana este problema estaría resuelto
para que no se tuviera que ir la gente a duixar-se a casa, sinó que lo haríamos en el propio campo. Els vestidors afectats per la caiguda del terreny feia 20 anys que estaven construïts i fins ara no s'havia produït cap incidència semblant. En les últimes hores, diversos operaris han apuntalat el sostre de les dependències afectades. D'altra banda, el proper 27 de gener es disputarà la mitja marató Ciutat de Terrassa. I de moment, més de 2.000 persones ja s'han inscrit a la cursa. Per aquest motiu, els organitzadors de la prova esperen arribar a la xifra dels 4.000 corredors. A poc més de dues setmanes perquè es doni el tret de sortida de la 14a mitja marató de Terrassa, ja hi ha 2.012 persones inscrites per la cursa gran i la Santi Centelles de 5 quilòmetres, un 10% més que l'any passat per les mateixes dates. Això fa pensar a l'organització que se superarà els 3.600 corredors de la passada edició i arriba als 4.000. Ja han confirmat la seva participació alguns dels millors corredors de l'atletisme nacional, com Nacho Cáceres, guanyador el 2011, integrant de l'equip espanyol de marató en els darrers Jocs Olímpics, el salmantí Rafa Iglesias, excampió d'Espanya de marató, els catalans Roger Roca i Just Associats, i el vencedor l'any passat, el marroquí Samir Ait Butchemane. No es descarta, però, que es tanquin acords amb atletes africans, que donaria major competitivitat a la cursa. No hi seran Javier Castillejo, que correrà aquí cada setmana al Campionat de Catalunya de Cross, José Carlos Hernández ni l'egarenc Jaume Leiva, que una setmana després participarà en la mitja de Granollers. Mentre la relació d'inscrits va a bon ritme, l'associació esportiva Mitja Marató de Terrassa organitza aquest divendres a la tarda un acte social de primer nivell. El centre cultural serà l'escenari de la projecció del documental Town of Runners, que parla sobre la realitat d'un poble d'Etiòpia, fàbrica d'atletes de primer nivell, on l'única possibilitat que tenen els nens de viure i créixer és a través de l'atletisme. Es vendran DVDs d'aquest documental, la recaptació dels quals aniran destinats a l'Associació de Famílies de Nens d'Etiòpia. Aquest acte, promocionat per Xavi Hernández, està apadrinat per Emili Ricard, fisioterapeuta del Futbol Club Barcelona, que serà un dels ponents de la taula rodona sobre l'atletisme de fons que es farà després del passi del documental. La seu del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya a Terrassa acull aquests dies una nova exposició. Es tracta de la mostra Urbanoporosi, un projecte del col·lectiu Sabadell que es podrà visitar fins al proper 18 de gener. Urbanoporosi és el títol d'una exposició al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya a Terrassa que denuncia l'abandonament urbà, qüestiona l'estat actual de la ciutat i facilita un debat obert a la societat. Per això l'exposició s'acompanya de dues xerrades, l'una sobre la societat i l'economia, amb el sociòleg Salvador Cardús i l'arquitecte Manel Larrossa, que es farà aquest dijous a partir de les 7 de la tarda a la delegació d'arquitectes, i l'altre debat es farà dimarts, dia 15, a càrrec de l'arquitecte municipal Pere Muntanya i Ferran Pont sobre el planejament i l'arquitectura urbana. La mostra és un projecte d'art geogràfic del col·lectiu Sabadell que busca generar preguntes sobre l'estat actual de la ciutat, explorar les dimensions del fenomen d'abandonament de finques i solars i generar noves propostes. Urbanoporosi documenta l'actual estat d'abandonament de la ciutat a través de fotografies que evidencien un fenomen que pot passar desapercebut. La cinquantena d'instantànies de la mostra de Berta Tiana documenten el fenomen, ressalten la decadència, però al mateix temps busquen una certa estètica de l'abandonament. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem al final de l'informatiu d'avui. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la Ràdio Municipal de Terrassa. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansi.